tenia una rosa, ai, de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Ella tenia una rosa, ai, de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però el carrer on vivia, però el poble on visqué, les mans de la gent passaven una rosa de paper. Les mans de la gent passaven una rosa de paper. Però un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa, perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris i ningú no sabia res, però com una consigna circula i secretament demà va per tot el poble una rosa de paper. Demà va per tot el poble una rosa de paper. Ella tenia una rosa, ai, de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps.